no sé, som la unitat de compromís social i amb els meus companys avui doncs, us explicarem una miqueta el que és el servei. Per tant, clar, destacar que la unitat de compromís social ajuda a la Universitat de Girona a tenir un compromís amb, una mica amb la societat. Llavors, que la universitat al final vetlla perquè la seva acció retorni a la millora i al benestar de la ciutadania. Llavors, clar, la UDG promou i protegeix valors com la salut, la cura del medi ambient, la justícia social i l'accés com a una educació inclusiva i de qualitat per a tots. Llavors, clar, la unitat de compromís social es divideix en 8 àrees, que són la de cooperació, igualtat de gènere, inclusió, promoció de salut, sostenibilitat i formació 50 i voluntariat tant local com internacional. Això us explicaran una mica els meus companys, l'Oriol i la Cristina. També les diverses àrees de la unitat de compromís social ofereixen diferents cursos de formació, com per exemple el d'igualtat de gènere, que ofereix jornades, cursos, activitats, i també doncs, hi ha una normativa UDG LGTBI, un pla d'igualtat i també el protocol d'assetjament, contra l'assetjament. Aquest últim punt doncs, té els dos objectius de prevenir la violència i l'assetjament per raó de sexe, gènere i sexualitat i establir un procediment d'actuació llavors que per detectar aquest tipus de situacions per a tots els membres de la comunitat universitària o qualsevol persona que tingui una mena de relació amb la universitat. Clar, tots els cursos estan en línia, són en línia, consten d'una sèrie de píndoles que tracten diferents continguts en una mateixa temàtica, com per exemple això d'igualtat, inclusió social, per exemple, o igualtat de gènere, o el medi ambient, i bàsicament s'han de visualitzar dins d'un termini de temps i llavors hi ha una taula rodona, de visualització obligatòria i al final hi ha unes petites tasques per fer. Que això, aquest punt clar de cursos és important per també tenir crèdits de reconeixement acadèmic. Que això també us explicarà una miqueta més la Cristina. Si teniu dubtes, doncs podeu preguntar sempre en el chat. I res, destacar també una miqueta les nostres xarxes socials de la unitat de compromís social, que és l'Instagram UDG Compromís Social, el Twitter és UDG Compromís, Facebook és UDG Compromís Social i YouTube, Unitat de Compromís Social o UDG Compromís. N'hi ha dos de canals. I bueno, moltes gràcies. Ara us explicarà una miqueta més coses la Cristina, així que li deixo la paraula a ella. Molt bé, Polina, moltes gràcies. Vale, bueno, pues buen día. Yo soy Cristina, también soy compañera de Polina y bueno, en primer lugar os voy a pasar por el chat el enlace de la página web de la Unidad de Compromiso Social, que no sé si se guardará en el vídeo luego cuando se grabe, pero bueno, os lo paso para que ahí podáis mirar toda la información. Ay, no se pasa como enlace. Bueno, si no, ahora os lo paso otra vez. Bueno, pues eso, como ha explicado mi compañera Polina, la Unidad de Compromiso Social es un servicio de la UNI que, bueno, tiene un montón de actividades, formaciones, voluntariados, actividades para los estudiantes para que se formen no solo a nivel académico, sino también a nivel personal, para que desarrollen inquietudes, para que se impliquen en la comunidad. Y bueno, al principio os voy a dar un poco la chapa con todo lo que hacen y así luego os contaré un poco mi experiencia. Entonces, por ejemplo, hay voluntariado territorial, que es un servicio totalmente gratuito y colabora con entidades de voluntariado y ONGs, como por ejemplo, bueno, tengo aquí algunas, es que es una lista enorme, Asociación Catalana Amics Pobla Saharaui, un área de l'Ajuntament de Girona de Drets Socials i Cooperació, el Banc de Sang i Teixits, el Banc d'Aliments, al Comitè Espanyol i Català per als Refugiats, d'ACNUR, la Creu Roja, escoles, instituts de tota Girona i de, bueno, de Catalunya també, suposo,
fundaciones como, por ejemplo, Adautismo, Esclerosis Múltiple, Multicapacidad, etc. O sea, bueno, vuelvo al castellano porque me expreso mejor. Por ejemplo, si vosotros estudiáis educación social, enfermería, derecho, estudiéis lo que estudiéis, podéis hacer voluntariados relacionados con vuestro estudio o no. O sea, podéis colaborar en una ventana muy grande de ámbitos, ¿no? Y desarrollar pues inquietudes que luego os permitan descubrir qué os gusta o tal vez que no, pero siempre va a ser una experiencia súper enriquecedora. Luego, pues eso, como he dicho antes, estos cursos son una formación pues transversal, que toca pues valores humanos, de la empatía, te llevas una experiencia increíble, también te creas una red de contactos, desarrollas pues inquietudes como persona, como mujer, como joven, como inquilino que habita el planeta, ¿no? Para cuidarlo y tal, y también como parte de la comunidad. Por ejemplo, ahora con la pandemia, sí que el año pasado se cortaron mucho los voluntariados presenciales, pero han desarrollado súper bien las formaciones en línea, que no dejan de ser voluntariados porque son formación. Gracias, Polina. Ha pasado la compañera el enlace en el chat. Si no, si ponéis en Google Unitat de Compromís Social UDG, pues os sale que vosotros sois más internautas que nosotras. Así que eso, tiene cursos como por ejemplo Cuidar la Vida, que es un activismo para personas comprometidas con el planeta y las personas, que yo por ejemplo formo parte de este, bueno, me he inscrito a esta formación y es súper guay. Ayer por ejemplo hicimos una reunión con los compañeros de la formación y trabajamos pues cosas que nos inquietaban, hablamos libremente de cómo nos sentíamos, de lo que pensábamos o de las cosas que queríamos profundizar sobre ello, por ejemplo, cuando decir que no a algo o cosas más emocionales que no se trabajan en todos sitios, ¿no? Otros cursos, por ejemplo, que hacen son Visiones de un Mundo Desigual, Cooperación al Desarrollo, también un curso súper chulo que han repetido es Prevención de la Conducta Suicida, cursos de adicciones, visibilización del racismo, incluso diversidad sexual y de género. También la Unidad de Compromís se enfoca, como ha dicho la compañera Polina, en la salud. Y hace, por ejemplo, ha creado en la universidad unos itinerarios saludables para que tú cuando estés en clase estudiando súper estresado y tal, pues puedas irte a hacer unos ejercicios según la intensidad, cosa que está súper bien porque siempre estamos ahí metidos en la biblioteca con los focos y así. Y pues eso a nosotras nos encanta y yo al menos siempre lo hago, porque va súper bien y te lo marcan un camino. La universidad está en un entorno natural súper chulo. También hace, no sé, la Semana de la Mujer, cuando ha sido hace poco el Día de la Mujer, y hacen un montón de cosas. Entonces, lo que ha dicho la compañera de los créditos, ya os enteraréis más cuando vayáis acercando la fecha, pero bueno, son horas, como por así decirlo, sí, horas que os cuentan para, es que no sé muy bien cómo explicarlo, pero sí, horas que os meten como en una hucha, que tenéis, es como un requisito, ¿no? Tenéis que cumplir 6 créditos y por cada actividad os van sumando. Entonces, además de llevaros la experiencia, pues cumplís este requisito académico, cosa que está súper bien. Y bueno, por mi parte, nada más, cualquier pregunta que tengáis, pues siempre podéis hablar con nosotros a través de las redes sociales, que igual también nos las podemos poner por el chat, y nada, y seguirnos también en YouTube, en Instagram, y nada, espero que os haya gustado, y sobre todo que investiguéis un poco en la web, porque hay un montón de cosas. Así que muchas gracias, y os dejo con Oriol. Ay, no me deja. Ah, ara sí. Em sentiu? Vale. Bueno, bon dia. Soc l'Oriol i us parlaré sobre el voluntariat internacional. I és que dintre de la Unitat de Compromís Social tenim aquesta àrea
on assessorem i informem a estudiants que vulguin anar a fer un voluntariat a l'estranger, que diuen, mira, em ve de gust fer un voluntariat aquest estiu, o després d'acabar la carrera, o durant l'any. De voluntariat surten al llarg de l'any i hi ha programes de tots els estils, des de tema social, tema creativitat, tema medi ambient. Ara després a la web us ho ensenyo una mica per sobre perquè en tingueu una idea. Però són programes que igual no són tan coneguts, però que et donen moltes facilitats. Tant el tema d'allotjament, menjar, transport, hi ha diferents programes que estan coberts per la Unió Europea. I és una experiència que pot anar molt bé per combinar els estudis acadèmics formals de l'universitat. Perquè, clar, pot ser una experiència on vius, convius amb altres voluntaris d'altres països, en un país diferent, ni a nivell europeu, ni a nivell mundial, a nivell de tot el món. I, clar, t'has d'espavilar. Vull dir, clar, sí que està ben organitzat, però, clar, és com sortir també de la peixera de casa, dels pares, de la família, i et pot donar un creixement important, tant a nivell personal, perquè això, coneixes a gent, millores llengües, busques la vida per trobar, bueno, fer una vida nova, no?, a un altre lloc durant un període de temps. I també a nivell professional, perquè, clar, al final sí que és veritat que no substitueixes una feina al 100%, però sí que tens unes responsabilitats. I ara m'agradaria, a veure si puc compartir la pantalla amb vosaltres, a veure si és possible. Sí, un moment, ara et dono permisos. Perfecte, merci, Arnau. Bueno, això més que res perquè tingueu una idea de quins tipus de prova... Vale, a veure. Vale. Ho veieu? Vale. Doncs això ho podeu trobar dintre de la pàgina que us han passat, si aneu a la part de voluntariat internacional o simplement posant al Google Voluntariat Internacional Girona, la primera pàgina que us surt, doncs cliqueu i ho trobareu. Per exemple, programes subvencionats. Aquests programes subvencionats vol dir que la Unió Europea els subvenciona. I teniu tant cobert l'allotjament com el menjar i inclús el transport, el vol ho teniu cobert. Per exemple, el cos europeu de solidaritat pot ser tant a curt plaç com un mes, dos mesos, fins i tot a 12 mesos. I aquí inclús també us donen el que diuen pocket money, que seria diner de butxaca, o sigui, cada mes o cada setmana. La idea no és que sigui una feina, però que no hagueu de posar mai diners de vostres. Llavors, és una oportunitat molt xula. Jo, per exemple, vaig fer un voluntariat de 12 mesos a Irlanda, vaig fer de conservació de parcs naturals, i clar, vas allà i coneixes a molta gent, està tot molt ben organitzat, vull dir que per ser, per exemple, la primera vegada que vas a l'estranger, és una molt bona oportunitat, perquè no vas tant a l'aventura de dir, mira, em tiro a la piscina, que també pot estar bé, pot ser una experiència molt bona, però si us fa una mica de cosa marxar a l'estranger, almenys la primera vegada, doncs aquests programes estan molt bé, perquè és que et donen totes les facilitats econòmiques i el tema d'organització, i porten anys organitzant diferents programes, ja us dic, en tema, qualsevol tema creativitat, social, medi ambient, comunicació, màrqueting, diferents temes. Després, bueno, a veure, ara no anirem un per un, però bueno, que podeu clicar a la pàgina i veure una mica l'estructura de què és. De quant dura... Normalment aquests programes són fins a 30 anys. Vull dir que si teniu 18, teniu temps per fer-ne. I després n'hi ha a curt plaç, aquests que posa l'intercanvi juvenil i un training course, que poden ser d'una setmana, dues setmanes, uns 10 dies, i que també estan finançats per la Unió Europea. Llavors cobreixen menjar, allotjament i transport. I també està bé, per exemple, per l'estiu o algú que no tingui massa temps i diu, mira, jo ara no puc fer un voluntariat de 2 mesos o 3 o 10, doncs fer un programa d'aquest estil doncs també pot ser una molt bona idea per conèixer gent, aprendre idiomes, tenir una experiència molt bona d'aquest estil, sent a curt plaç.
Després, el que us comentava una mica d'anar a l'aventura serien aquests, els que es diuen programes autogestionats. Que, bueno, Au Pair sí que és bastant conegut, després hi ha Workaway i Woofing. Tots aquests programes són més d'anar per lliure. Llavors, igual ho recomanaria a gent que té una mica més d'experiència o gent que diu, mira, a mi no em fa por anar a l'estranger i m'ho monto jo pel meu compte. Doncs aquí hi ha pàgines web on bueno, parles directament amb l'organització que t'agafaria de voluntari. Llavors, tots aquests tràmits els fas tu juntament amb l'altra persona, que aquests tràmits en els programes subvencionats te'ls fa una organització. Llavors, aquí, en els autogestionats, Workaway, Au Pair, Woofing, sí que normalment et pagues tu el transport fins a arribar allà, però després, quan arribes, sempre, normalment, l'acord és treballar unes hores al dia, que poden ser 4, 5, 6, a canvi d'allotjament i de menjar. El bo també de fer un voluntariat d'aquest estil o dels subvencionats és que també tens bastant temps lliure. Llavors dius, ostres, mira, no sé què vull fer amb la meva vida, doncs faig un projecte d'aquest estil perquè també tinc temps per pensar per les tardes o per conèixer gent i tenir idees. I és una manera també de... Això, d'empapar-te d'idees i dir, ostres, però no sé què fer, però conec aquest, ara he conegut aquest amic que fa aquest projecte o comencem un projecte junts. També conec gent que s'ha quedat a viure al país on ha fet el voluntariat. Vull dir que, mira, d'opcions n'hi ha moltes i et pot obrir moltes portes. I també, a veure, més relacionat amb el creixement professional, que ja dic que el creixement professional al final ho fas a tot arreu. Però més programes centrats en això seria el Eurodisea i el Jóvenes Emprendedores, perquè veieu que hi ha programes de tots els estils. Eurodisea és més centrat a dir, mira, jo he estudiat màrqueting, doncs faig les pràctiques de màrqueting en una empresa que he trobat. Doncs va més relacionat en aquest sentit, més relacionat en el tema empresarial. I el Jóvenes Emprendedores seria per joves que tenen una idea molt clara o tenen un projecte d'idea de crear la seva pròpia empresa, la seva pròpia marca. Llavors, el que es fa amb aquest programa és fer com... Bueno, tu vas a una empresa que està relacionada amb el que tu vols fer. Llavors, t'empapes una mica de tot el que fan allà. És una formació molt xula també per gent que digui, mira, a mi jo no vull fer una feina tradicional, vull ser un emprenedor, crear la meva pròpia empresa, el que sigui, doncs també és una molt bona opció. I aquí, a places disponibles, anem publicant el que anem veient. Està molt variat. O sigui, aquests, normalment, els que publiquem són a nivell europeu, que són els subvencionats. I ja veieu que, bueno, si aneu clicant, trobareu que n'hi ha de tot, des de turisme, això, medi ambient, hi ha festivals a l'estiu, per exemple, doncs te'n vas un estiu a organitzar un festival o treballar amb nens. Bueno, hi ha moltes oportunitats. I dintre de l'àrea de voluntariat internacional també fem tallers com de millora de currículum, perquè és molt important fer un bon currículum, una bona carta de motivació. No és tan important el tenir 3 màsters i saber moltes llengües i tenir moltes carreres, sinó més l'actitud, la motivació, les ganes de voler fer el voluntariat, que és el que busquen. I bueno, també fem això, tallers de millora de carta de motivació, de currículum. Per exemple, el mes que ve tindrem unes xerrades amb voluntaris que estan fent el voluntariat des de l'estranger a Catalunya. Vull dir que són de diferents països europeus que estan aquí a Catalunya i coneixeran a estudiants de la UDG. Llavors, és una manera, mira, d'apropar a gent de diferents cultures i motivar-los també a tenir aquesta experiència, perquè ja dic que hi ha moltes facilitats i molts projectes que valen molt la pena. També, si feu un voluntariat a llarga durada, us donen un certificat Europass que està reconegut a nivell europeu i a Europa també es valora molt dir que has fet un voluntariat d'aquest estil a qualsevol país que vagis. Crec que et pot sumar en el currículum. Per la gent que diu, ostres, igual un voluntariat és fer una pèrdua de temps, si jo el que vull és millorar només professionalment, doncs també millores professionalment. Crec que hi ha moltes maneres de veure-ho, no?
I, bueno, en principi ja està. Si teniu alguna pregunta, a veure com tornar a la... A veure, deja de... Ah, vale. Doncs, bueno, per la meva part ja està. Si teniu algun dubte, alguna pregunta, us la podeu escriure. I si no, doncs, què penseu, Paulina, Cristina? Ja alguna cosa més? Com ho veieu? Bueno, yo, para mí lo has explicado súper bien. Ahora mismo lo quisiera hacer todo. Así que muchas gracias. Y también quería añadir que la unidad de compromiso social, aparte de ocuparse de todo esto, también tiene como unas becas propias de la UDG, que son como, por ejemplo, las ayudas de emergencia, o se encarga de ahora en la época de pandemia y tal, ofrecer internet, o sea, como unos pines de internet para personas que no pueden contratar internet en casa o que no tienen y tienen que hacer clases online. También deja ordenadores, o por ejemplo, se encarga de unas tarjetas del bus que, bueno, tienen un precio más económico. Entonces, si vienes pues de Sal o de alguna otra parte, un pueblo o algo, pues vas a la unidad de compromiso social, solicitas esta tarjeta y está súper bien. Y aparte también hacen una colaboración con un pueblo, bueno, creo que es un pueblo, Salt, que está aquí muy cerca de Girona, y es como un piso de estudiantes que creo que tiene 4 plazas, y bueno, lo que hacen es que dan un alquiler súper bien de precio, con gastos y todo, son 125 si no me equivoco. Y luego, tú para estar en este piso, pues te comprometes a hacer unas horas de actividades para la comunidad. Cosa que, y aparte te dan 6 créditos, creo que, o sea, está súper bien. Y bueno, pues eso, que hace un montón de cosas. Y que miréis la web porque es que ahí está todo. Y nada más, yo creo que... ¿Tú qué piensas, Paulina? Doncs que ho heu explicat tot superbé, gràcies, i que només afegir que el tema del voluntariat, que en el meu cas, per exemple, sempre he pensat, ostres, ho faré, no? I ho deixava sempre per l'any de després, no? En plan, aquest any no puc, ho faré l'any que ve, i ho faré l'any que ve, perquè ara estic estudiant, no puc, no puc, i al final se us passarà el temps. I després, clar, serà cada cop més complicat. Per tant, aprofiteu realment l'oportunitat d'intentar fer voluntariat, que això és superimportant. I realment, no sigui en el currículum, sempre també les empreses cada cop ho valoren més, com ho ha dit l'Oriol. És que ho ha explicat superbé, i la Cristina també, tot. I més que res, també afegir alguna coseta més, que era tema d'ajudes de beca, que això ja és més de caire, o sigui, des de la unitat de compromís social també miren de gestionar el que són ajudes per a les persones que han demanat beca, tant la general com la d'Agaur, i que per raons X no ha pogut aconseguir la beca. Doncs llavors aquesta gent sempre pot orientar-se cap a la unitat de compromís social perquè ells també tenen ajuts. Que van molt bé i que, clar, que poden ajudar una persona que al final no ha pogut obtenir beques. Com, per exemple, arran de la pandèmia, tot el que ha passat de que miren la beca, mira, o sigui, tant del Ministeri General com la d'Agaur, mira, clar, si l'any anterior, al qual esteu matriculats, els pares han estat treballant o han estat cotitzant. El que passa és que arran de la pandèmia, clar, moltes persones s'han quedat a l'atur. Per tant, clar, no els hi consta en la beca, i aquesta gent queda com que no pot, que pot ser el vostre cas o no, però almenys que sapigueu que us podeu orientar cap a la unitat de compromís social per a aquest tipus de coses també. I per més, hi ha tantes coses que al final no... per explicar-ho tot ens hi podem passar ben bé hores, però el més important que sapigueu això. I els meus companys us ho han explicat superbé, tot el que feia falta. I si teniu algun dubte o preguntes, ho podeu preguntar al xat. Moltes gràcies.
No sé si la gent que està aquí, en José María, l'Amy, si teniu dubtes d'alguna cosa, o voleu fer algun projecte, us estigueu pensant fer algun voluntariat. Si no, segueixo parlant de projectes, eh? Aquí. Sí, tu pots, mentre pensen preguntes, i si no, que t'interrompin. Vale. Bueno, més que de projectes, crec que és molt important el tema de tenir una mentalitat proactiva i d'iniciativa. I crec que fer un voluntariat, això ho potencia molt. I més en el món que vivim ara, que tot és una mica incert, i que moltes feines estan canviant i que t'has d'adaptar a la situació. Clar, és veritat que l'educació formal, ja des de petits, ens diu que siguem una mica més passius, més receptius, sempre és el professor el que et diu el que has de fer. Llavors, crec que fer aquest tipus de projectes o de voluntariats el que et fa també és dir, ostres, ara sóc jo el que m'haig d'espavilar, haig de sortir, haig de fer coses. I això va molt lligat també, crec que, en habilitats que es demanen ara i que es demanaran en el futur. Perquè més o menys qualsevol jove sap anar a fer l'ordinador, sap anar a fer els temes tècnics, però el que també es va valorant cada vegada més són el que diuen les soft skills, que són com les habilitats de saber tenir empatia, de ser proactiu, de saber... de tenir una comunicació fluida, de conèixer-te a tu mateix. I tot això crec que a través del voluntariat, a través de conèixer gent, a través de conèixer llengües, diferents persones, adaptar-te a diferents situacions, crec que tot això, clar, igual no és una cosa tan tangible com dir, mira, tinc una carrera o tinc aquest certificat de no sé què, d'aquesta llengua. Però són coses que utilitzes en el dia a dia, tant a l'empresa que puguis anar en un futur o amb la relació amb la teva família o amb els teus amics. Així que crec que val molt la pena tot el que puguis desenvolupar la teva iniciativa, autonomia, el caràcter també emprenedor, que emprenedor no vol dir que cadascú hagi de crear la seva empresa, però sí que cadascú es pugui adaptar de la seva manera dins d'aquesta societat tan canviant, tan nova, i que no sabem què passarà l'any que ve. Llavors, de certesa no n'hi ha, llavors la certesa de ser, doncs conèixer-te, ser tu mateix i saber tenir habilitats socials i ser polivalent en aquest sentit. I bueno, ja m'ha arribat a les 9:30, crec que ara passava un altre tema, oi? No, o sigui, vosaltres teniu fins a les 10 tranquil·lament, si voleu. O sigui, si no tenen dubtes, doncs ho deixaríem aquí, però... Ah, vaig entendre que era fins a les 9:30. No, tenim fins a les 10. Yo puedo explicar algunas experiencias y, bueno, sí, Polina, adelante. Gracias, Cristina. Perdón, es que también estaba pensando, creo que en el mateix temps. Us volia parlar de que l'any passat, arran de la pandèmia, es va fer un projecte que es diu Global Challenge, que en vam formar part amb la Cristina i també el primer semestre d'aquest curs, i que la veritat és que és un projecte molt maco, que està com gestionat, o sigui, la Unitat de Compromís Social és qui ens ha portat cap a aquell projecte, però és important saber que és d'Ongawa, i que bàsicament el que hem anat fent és que vam crear l'any passat com un manifest arran de el que vèiem de la pandèmia, doncs, explicant, o sigui, entre diferents universitats de l'Estat hem estat fent reunions setmanals i hem estat parlant de les problemàtiques que estàvem trobant en la societat
I, bueno, i comentar les nostres opinions. Hi havia alguna xerrada i intentant, doncs, arran d'això, crear com un manifest que ha estat realment un projecte molt maco i que el que realment us permet en el final de tot és que podeu parlar amb altres estudiants d'altres universitats de l'Estat que pensen el mateix que vosaltres, que volen també millorar la societat i que la veritat és que era un projecte molt maco, que potser em deixo alguna cosa perquè, bueno, sempre hi ha moltes coses per explicar, però també potser la Cristina us dirà alguna cosa al respecte, però realment ha sigut una superbona experiència i les persones que ens hem trobat allà eren molt maques i val molt la pena. O sigui, al final eren una reunió per setmana, no era algo difícil de poder combinar amb els estudis, que això realment ha sigut realment molt bo i hem pogut sentir-nos productius i sobretot ens hem pogut retroalimentar, perquè el problema que molts hem tingut l'any passat arran de la pandèmia és que, clar, estàvem com en pausa, sense sabent que no podíem fer gaire res, i aquell projecte ens ha donat, justament, ens ha donat més veu, ens han escoltat, realment ha estat genial. I, doncs, això, us recomano informar-vos una miqueta. Us poso, en tot cas, com es diu el Global Challenge, que es diu així. Però, bueno, superbé, i li deixo ara la paraula a la Cristina, que també tenia coses que explicar-vos, així que endavant. Gràcies. Merci, Polina. Sí, la verdad que fue súper chulo y tocamos un poco varias áreas como medio ambiente, economía, salud, creo que también tocamos un poco de género, bueno, todo relacionado con el confinamiento y con aquella, bueno, nueva realidad. Así que estuvo súper guay y eso, nos conectamos todos y fue como que nos sentimos muy, muy abrazados, ¿no? Y el confinamiento, la verdad que se nos pasó un poco más ameno. Así que fue una experiencia súper chula y os recomiendo que veáis el vídeo, le deis a like y tal. Y bueno, yo también quería decir que colaboré con la unidad de Compromís en un voluntariado que estaba, bueno, está relacionado con los estudios que hago, por ejemplo, que yo hago Derecho y Criminología, y pude tener la oportunidad de ser la coordinadora de un voluntariado que se hace, bueno, un voluntariado penitenciario, cosa que es súper complicado porque de voluntariados así en prisión hay súper pocos. Y bueno, pues a alguien que le guste ese ámbito o simplemente quiera romper tabús o quiera acercarse un poco más a ese mundo, está súper bien. Y bueno, pues al principio, por ejemplo, se hicieron 5 horas de formación y había gente de todas las carreras. Había biotecnología, había criminología, había derecho, psicología, educación social, había una de turismo, o sea, los voluntariados de eso son para todo el mundo y tocan muchos ámbitos de la sociedad, desde multicapacidades hasta, por ejemplo, el proyecto, ahora no me acuerdo cómo se llama, pero yo también colaboré con ese proyecto, Proyecto Futur, que bueno, dan clases a refuerzo escolar, a chicos de instituto, y también es muy gratificante, ¿no? Porque, no sé, te coge mucho cariño y al final saben que estás dedicándole una parte de tu tiempo y quieres ponerle muchas ganas, ¿no? O sea, no es como un trabajo en absoluto, es como estás aportando tu granito de arena y, no sé, yo cuando le di clases a los niños, por ejemplo, pues estaban súper agradecidos y a mí yo creo que me sirvió más que a ellos, ¿no? Porque te sientes que vales, ¿no? Como persona, como joven, ¿no? Que siempre nos dice, a los jóvenes cuando queremos, por eso el manifiesto de Ongawa se llama Tenemos algo que decir, porque los jóvenes, pues, este que sabe, si no tienen idea de la vida, ¿sabes? Nada, cállate, porque mejor hablan los mayores, ¿no? Están hablando los mayores mejor. Pues entonces, en estos voluntariados, en las actividades, en la formación, nosotros somos los protagonistas.
somos las nuevas generaciones que nos estamos formando, y no solo académicamente, sino también como personas y como ciudadanos, como mujeres, etcétera, ¿no? Entonces, pues eso es súper enriquecedor y realmente sí que tenemos muchas cosas que decir y que aportar a la sociedad y que aprender, sobre todo. O sea, es para un poco para probar también tus límites, ¿no? Según lo aventurero o aventurera que seas, y sobre todo formarte mucho. Aunque al principio sí dices, pues yo no me atrevo a ir a la prisión, ¿sabes? Pues haces una formación, ¿no? Para empezar, o sea, hay un montón de alternativas y cursos online, cursos presenciales, cursos de todo tipo. Para con, como decía Polina, sí con Ongawa hacemos reuniones semanales, pero también hay cursos que no tienen fecha. Yo me he apuntado a uno también que está relacionado con los cuidados, con el planeta y tal, que pues tú puedes hacerlo cuando quieras. Tienes hasta mayo, junio, y vas entrando, vas haciendo poco a poco, ¿no? Y procesos participativos, también desarrolla mucho el trabajo en equipo, en la comprensión, la gestión de las emociones, ¿no? Que en la uni eso se pide muchísimo. Siempre te están mandando trabajos en grupo, con gente que no conoces, que a lo mejor no es lo que más te gustaría, ¿no? Pero tienes que saber hacerlo. Y cuando trabajes el día de mañana de lo que tú hayas elegido, pues también lo tendrás que hacer, ¿no? Y yo sobre todo quería también destacar que estas actividades, voluntariados y tal, también te permiten, pues, bueno, como lo he dicho antes, pero lo quería recalcar, saber en lo que tú quieres trabajar, al menos en un principio, porque yo al menos, bajo mi experiencia, sí que, bueno, no tenía nada claro qué carrera quería estudiar, no sabía, me gustaba un poco todo, yo soy así muy polifacética y digo, no sé si hacer veterinaria o derecho, ¿sabes? Y al final pues acabé en derecho. Y claro, no sabes muy bien en qué trabajar, estás un poco perdida, ¿no? Y estos voluntariados, todas las oportunidades que te dan, pues te sirve para decir, hostia, pues no tengo ninguna experiencia, porque realmente las prácticas en la carrera así y tal se hacen al final o algo, y dices tú, pero he hecho un voluntariado, ¿sabes? Y me ha encantado, no sé, he ido a la prisión y me ha flipado, me he sentido súper cómoda y me encantaría pues probar ahí, ¿no? Entonces pues te metes y ya pues ya estás dentro y vas probando cosas. Yo creo que eso, experimentar es lo más importante. Y ya que tenemos la edad, pues eso, también descubrir un poco nuestros límites o nuestra fortaleza, nuestras debilidades y sobre todo conocerse a uno mismo, como ha dicho el compañero, que es súper importante. Y eso, si queréis añadir algo más, y es que yo me enrollo un montón. Muy, muy buen discurso, sí, sí, a mí me has motivado. Bé, aquí tenim una pregunta de la Amy que diu: jo estic molt interessada en fer un voluntariat a l'estranger. Quin any de carrera recomaneu per interrompre? Clar, jo suposo que això depèn de la carrera, depèn del que vulguis fer. Jo crec que això igual es veu més quan comences la carrera i dius, mira, doncs em faig un plan de carrera i igual agafo més o menys crèdits, depenent de l'any. Hi ha gent que ho fa abans dels estudis. Jo, per exemple, ho vaig fer després del batxillerat, perquè una mica com tu, Cristina, que no sabia què estudiar, no sabia què fer, i vaig dir, ostres, doncs mira, em tiro per aquí, i vaig fer això, el voluntariat en conservació de parcs naturals, que al final no té res a veure el que estic fent ara, que és igual un tema més social. Però és que, clar, com que tot està relacionat, perquè encara que estigués fent conservació de parcs naturals, que era igual tema més físic, de tallar gespa, arreglar tanques, comptar vaques a vegades, vull dir que era una mica així, però després, clar, o sigui, t'has de relacionar a la feina, t'has de relacionar també a convivir amb 4 voluntaris més de tota Europa, en una casa compartida ja a Belfast, a Irlanda del Nord, i clar, coneixia la tira de persones que també t'omplen molt, perquè clar, cadascú et dona una visió diferent. I tant tema de llengües, de menjar, de maneres de viure, de maneres de fer les coses. Llavors, el que em refereixo és que al final
acabes aprenent de moltes coses diferents. És com tu a la teva vida, encara que estudies una carrera o facis una cosa concreta, al final acabes aprenent de moltíssimes coses. I més ara amb l'internet, doncs pots aprendre sobre qualsevol tema en qualsevol moment. Però sí que és veritat que el tema voluntariat, és clar, el ser molt més pràctic, doncs també pots combinar, dir, mira, a mi m'agrada molt aprendre, ser autodidacta i aprendre per internet, però al mateix temps, doncs tinc un horari, conec a gent, tinc moltes coses així, bueno, que val la pena. Llavors, això, el moment de fer-ho, igual sí que a vegades et pots trobar a gent que dius, ostres, abans de fer una experiència de 12 mesos o de 10 o de 9, prefereixo primer començar amb algo curt, algun intercanvi juvenil de 10 dies, dues setmanes, una setmana, i tantejar una mica, veure com és això d'anar a l'estranger i perdre pors al final, perquè hi ha gent que igual té por a una mica de respecte a parlar anglès o de conèixer gent, però al final sí que és veritat que, clar, al final totes aquestes coses estan en la nostra ment, perquè quan surts et trobes a gent molt oberta, sobretot els voluntaris que et trobes són gent que té ganes d'aprendre, té ganes de sortir, de conèixer nova gent, vull dir que al final moltes vegades és més del que pugui semblar en les pors i després vas allà i dius, bueno, tampoc era per tant, era més la pel·lícula que m'he muntat al cap que el que ha acabat sent. O hi ha gent que diu, mira, jo faig la carrera i després no sé què vull fer. I jo, per exemple, tenia companys que havien estudiat ja la carrera, ja tenien 23, 24, i es van quedar allà. I encara hi viuen, des de fa 5 anys, a Belfast, i dius, mira, és una bona opció, no? Tens una carrera, vas allà a estudiar, aprens a fer un voluntariat, perdona, vas a aprendre anglès, també, o l'idioma que sigui, del país que vagis, i trobes una feina allà. Dius, doncs mira, ja que m'he muntat la vida aquí des de que he fet el voluntariat, doncs em quedo. Vull dir que crec que t'obre portes en qualsevol sentit, en general. O a perdre la por, anar pel teu compte i viatjar en qualsevol moment, en llibertat, moure't, dir, mira, ara costa trobar feina aquí, doncs me'n vaig a un altre país, o el que sigui. Hi ha la Amy, que també havia escrit un missatge, el que passa és que era a mi directament i llavors, clar, no es veu aquí. Però diu que actualment està, o sigui, porta 2 anys fent un voluntariat setmanal de Càritas i potser li agradaria provar amb una altra cosa. I que, en tot cas, quan començarà el curs, si es pot adreçar a nosaltres per poder parlar dels diferents voluntariats que poden haver-hi. L'Oriol és qui porta millor això del voluntariat. Òbviament, a la unitat de compromís social està ell, així que sempre podeu anar en el mòdul de la unitat de compromís social que està a la davant de la Politècnica. I també hi ha un correu que és el de l'Oriol, el de voluntariat, que és voluntariat.internacional@udg.edu. Que també ara ho he escrit en el chat i així doncs, sempre podràs, bueno, els que vulgueu, doncs, podeu posar-vos en contacte amb l'Oriol i bueno, qüestió de parlar. I també, pel que fa a l'altra pregunta, que era això d'interrompre, o sigui, en quin moment és millor fer voluntariat. Jo conec personalment a 2 noies que feien el grau en turisme i, clar, durant la carrera, m'incloc a mi també, pel matí classe i per la tarda idiomes. Llavors, era difícil intentar fer alguna cosa quan tenies els 5 dies de la setmana plens de feina, de classes d'universitat. Llavors, elles van fer voluntariat internacional, em sembla, a Polònia i un altre país de l'est que ho van fer durant l'estiu. Per tant, clar, si en tot cas no vols interrompre la teva carrera i continuar, doncs, continuar fent, sempre pots intentar fer algun voluntariat durant l'estiu per poder aconseguir, doncs, quadrar-ho tot i així, doncs,
tens temps lliure durant l'estiu per poder fer el voluntariat i després tot el curs per poder fer la teva carrera tranquil·lament. Això depèn de tu i també depèn una mica de la carrera, com han dit els meus companys. Cada carrera té unes hores de classes i això són coses que hauràs d'anar veient i planificar-te una miqueta. Però jo ja et dic que tinguent classes pel matins i per les tardes en el grau de turisme, durant l'estiu, si el tens lliure i tens ganes justament de fer un voluntariat internacional, marxar fora, provar de fer noves experiències, perquè la veritat és que elles m'han donat un molt bon feedback pel que fa al voluntariat, els hi van agradar moltíssim. Per tant, ho recomano de part d'elles i que és totalment possible sempre i quan ho planifiques i t'organitzes. Perquè això sí que és molt important a la universitat, l'organització i la planificació per tal de poder quadrar-ho tot i aconseguir tot el que vulguis. Però és totalment possible fer-ho. I no interrompre la teva carrera per poder fer el voluntariat, que ho sàpigues. I bé, gràcies. No sé si hi ha alguna cosa més per afegir, però bé. Merci, Polina. Bueno, yo solo quería añadir una cosita que, bueno, relacionado con, también con lo que dices de no interrumpir los estudios y tal. Yo, por ejemplo, hice un voluntariado internacional y lo hice en verano porque, bueno, también tengo clase, bueno, al menos tenía cuando en los primeros años y así, mañana, de tarde, todos los días. Entonces era un poco estresante. Ese año lo hice muy bien y dije, va, me lo regalo, ¿no? Y me fui un mes y medio a Centroamérica. Allí perdía en el campo, en el monte, y la verdad fue una experiencia brutal. O sea, bueno, mis padres me apoyaron un montón y fue, bueno, un choque de cultura súper chulo. Y también pues te descubres a ti misma porque estás en un sitio donde, bueno, te tienes que adaptar a lo que hay y, bueno, tú decides quién eres, ¿no? Ya no tienes a lo mejor esa presión social de que tienes que ser tal, de que tienes que ser cual, sino que te tienes que adaptar a un nuevo ambiente, ¿no? Entonces, pues desarrollas también parte de tu personalidad que a lo mejor no conocías, ¿no? Y bueno, yo qué sé, personalmente fue de violencia a la mujer o de derechos humanos y así. Y yo allí, que bueno, fue hace 3 años, que era más joven que ahora, no tenía tanta experiencia o tanta poca vergüenza, ¿no? Y bueno, ibas allí y yo les tenía que explicar a las chicas, ¿no?, cosas de que yo había aprendido en la carrera o tal. Y al final resulta que ellas me enseñaron más cosas a mí que yo a ellas, ¿no? Y bueno, escuchas muchas experiencias, muchas cosas, ves realidades que no ves en tu día a día, ¿no? Y valoras mucho tener agua potable, valoras un techo, comida todos los días, ¿no? Y bueno, personalmente pues conocí a mi pareja actual y no sé, fue una experiencia súper guay. Y yo os la recomiendo un montón, siempre es posible y no tuve que poner casi nada de dinero por mi parte, fue todo súper seguro. Y eso, pues, no tienes, en verano pues no hay que estudiar porque aquí en la uni se hacen recuperaciones en junio. Bueno, no sé cómo estarán todas las carreras, pero la mía es así. Y eso, y me fue súper bien, me despejé la mente y volví en septiembre con un montón de energía. Así que eso. Para cualquier duda que tengáis, o los que estáis aquí con nosotras, o los que nos veáis después, pues siempre podéis escribir al correo, llamar por teléfono, o incluso ir directamente a la uni, aunque no seáis todavía universitarias o universitarios, pero siempre podéis ir ahí y se os asesorará para que vayáis teniendo un poco más las cosas un poco más claras, ¿no? Y eso, y animaros a que hagáis cosas porque la uni no es solo estudiar y exámenes y tal, sino que también son experiencias, compartir y hacer cosas diferentes, ¿no? Y eso, marcar un poco la diferencia. Cristina, una pregunta. Ahora me pongo como si fuera de fuera. ¿Con qué programa hiciste el voluntariado que has comentado? Lo hice con una entidad que colabora con la UDG que se llama CCU. Bueno. Ah, pues me lo apunto, que no lo sabía. CCU. Sí. Vale. Y es, bueno, yo lo hice en El Salvador.
Entonces, esta bueno, comunidad o organización hace voluntariados pues, muy personalizados, ¿no? En mi caso, por ejemplo, como yo hacía Derecho y Criminología, pues eso, me dijeron, pues mira, allí se está trabajando mucho con la violencia de género, bueno, las nuevas masculinidades y eso, y me pareció genial. Pero, por ejemplo, han ido, no sé, personas que estaban estudiando química e hicieron un estudio del agua, hicieron potabilización del agua, fueron médicos y trabajaron, bueno, algo de medicina que no me acuerdo, fueron nutricionistas y analizaron pues desnutrición en los pueblos, tal, fueron pues gente que estudiaba educación infantil, primaria y así, y estuvieron escolarizando o alfabetizando a personas mayores, niños, y no sé, son voluntariados, pues eso, súper personalizados y que están súper bien. En América del Sur, todos. En América Central, en El Salvador. Vale. Está, aparte que es un país increíble, súper bonito, tiene unas playas que, no sé, no te lo imaginas porque yo personalmente no lo había escuchado en mi vida, pensaba que El Salvador era Brasil o algo así, y es una pasada, o sea, además la gente es súper amable. Bueno, no engordé porque estaba todo el rato en la montaña, pero te dan de comer, vamos, una pasada. Todo el rato de fiestas, festivales, una cultura impresionante, tienen su propio lenguaje, el quechua, te explican su cultura, y bueno, no sé, yo me sentía como en casa. Yo decía, bueno, ¿y ahora volver a dónde? Ah, vale, que yo no soy de aquí, ¿no? Entonces sí, es muy guay. Y sigo en contacto después de 3 años y pico con todo el mundo con el que estuve. Yo a la mujer con la que me quedé en su casa le llamo mami, ¿sabes? O sea, es una pasada, sí. Pero sí que es verdad que a través de este tipo de proyectos descubres países que dices, ostras, pero casi que no sabía ponerlos en el mapa. Mira, recordo fer dos intercanvis juvenils d'aquests de 10 dies, 2 setmanes, una a Lituània i l'altra a Romania, que vaig dir, ostres, doncs hi vaig perquè m'interessa i mira, de conèixer gent i tal. I vas a Romania i al nord hi ha unes muntanyes impressionants de naturalesa verge, que és una cosa impressionant. I dius, ostres, això és Romania? Vull dir, és que clar, igual, sí, que tens una idea preconcebuda de dir, ostres, no sé qui m'imaginava, però allò no. I dius, ostres, és que hi ha països impressionants, però com no estan a la llista top de, igual, jo què sé, França i aquests països que són tan coneguts, pues, o Lituània igual. Lituània té uns pobles molt guapos, amb també molta naturalesa, inclús a la capital tens parcs amb arbres impressionants, o sigui que a vegades ens pensem, no, jo vull anar això, a França, Portugal o Anglaterra, sabem com 4 països, no?, a prop, que dius, mira, val la pena, però que n'hi ha la tira, hi ha la tira de països una mica més exòtics o el que sigui, però que valen moltíssim la pena i que igual no tenen el màrqueting que tenen altres països, però gairebé millor, perquè igual hi va menys gent i pots aprofitar molt més que si vas un estiu a Mallorca que està patada gent. Vull dir que a través d'aquest tipus de projectes dius, mira, no m'havia plantejat mai en aquest país, no sabia, no tinc massa idea, no conec a ningú d'allà, però fas un projecte i t'obre la ment de dir, ostres, quina passada, no? Per exemple, això, els països d'Europa de l'Est tenen unes muntanyes, una naturalesa, uns paisatges increïbles que no es coneixen. I crec que val molt la pena, i si a sobre et donen les facilitats d'aquests projectes que vaig anar, que és que et donaven el menjar i allotjament, tens activitats cada dia programades i també t'inciten a tu a que programis coses, per exemple, fer un sopar cultural del teu país o d'alguna cosa, ensenyar un ball típic o qualsevol cosa, no? o esport. I és molt xulo. Crec que hi ha moltes facilitats, hi ha projectes molt bons, però que igual no es coneixen tant o perquè hi ha la paraula voluntariat, sembla que sigui de, bueno, vaig aquí a fer una mica de cosa i torno a casa, no? Que t'aporta moltíssim.
I crec que la gent que ho prova ho nota. O sigui, difícilment algú provarà i dirà, bueno, doncs tampoc valia tant la pena. No, és que, clar, conèixer gent, aprendre llengües, és que són tantes coses a la vegada que és molt difícil que diguis, doncs jo m'he avorrit. És que ningú s'avorreix, és impossible. Sempre treus alguna cosa. Hi havia una companya que vaig conèixer en un intercanvi juvenil que n'havia fet 40 i pico, que, bueno, que això tampoc és massa normal, però és que diu que aquesta noia va de projecte en projecte cada dues setmanes o així. Però vull dir que hi ha moltes facilitats i està bé anar-ho parlant. Així que crec que és bo que la gent ho coneixi, perquè, per exemple, quan ho vaig fer jo, ho vaig trobar per internet per casualitat, però ningú em deia, mira, hi ha aquesta opció. Jo pensava anar a Londres a treballar en un bar, una mica de lo típic, no? Però quan vaig veure això vaig dir, ostres, em tiro de cap al país que sigui, perquè estan molt ben fets. Perfecte. Ho anirem deixant per aquí, si us sembla bé. Sí, sí. Pues res, moltes gràcies per explicar-nos les vostres experiències. I res, ens veiem. Gràcies a tu, Arnau. Merci. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a tothom. Que vagi bé. Adéu.